Jo no sé, Amàlia, però a mi el que més em va sorprendre quan vaig poder començar a visitar els nens i adolescents que tinc a consulta no corresponia el que s'estava alertant en mitjans i televisions i diaris amb el que jo rebia a consulta. Jo, a dia d'avui, cada dia tinc a consulta alguna família que és que em diuen el confinament ens va anar molt bé com a família. La meva mare sempre diu, i ella és persona que va néixer a la postguerra, diu és que això de les vacances és un invent de la societat moderna d'avui en dia. Abans no hi anàvem, la gent de vacances. I ara és com tot el contrari, no? Aquesta hiperactivitat, aquest haver de fer mil coses alhora, que al final tenim nens que no se saben avorrir, no saben estar sense fer res. I no és estrany, perquè nosaltres, com a adults, sabem estar sense fer res o sabem avorrir-nos. Jo crec que els joves i els adolescents tenim un problema en aquest sentit, perquè potser la societat, si volem que sigui més sostenible, haurem de fer menys. I fixa't que una cosa tan dura com la pandèmia, al final, no, i tan dolorosa per moltes famílies, també té aquesta altra part de la que no se'n parla, la que ens ha fet parar i la que ens ha fet reflexionar sobre algunes coses i que, en realitat, també és una part real de tot això, no? I és que ha anat bé. Ha anat bé. I això parlem del llibre, Amàlia? Mira, ens hem animat i hem escrit un llibre d'això. El trobareu a les llibreries a final de gener. Gràcies a Editorial Eumo.